No deu ser gaire freqüent que tingui la idea, allò eureka, tingui una data i una hora tan precisa, perquè la té. Va ser el concurs de l'any 1990, jo era un assidu a assistir als concursos i em vaig trobar amb el Josep Gualló, que en fi, ens coneixíem de tota la vida i que jo no sabia que tingués cap relació amb els castells ni que li interessessin. Què fas aquí? Doncs resulta que la seva filla, aquell moment pujava, i també el Roger em penso, amb els castells de Barcelona, i ell havia anat al concurs i ell s'interessava pel tema dels castells. Ja havíem parlat algunes vegades, perquè jo sabia que ell tenia molta amistat amb una gent, eren pràcticament família, sense ser-ho, amb una família de Tarragona, que eren de la Colla Jove de Valls, i amb la seva infantesa, que havia passat èpoques a Tarragona amb aquesta família, havia viscut de molt a prop l'ambient casteller. Per tant, també hi tenia molta afició. I em diu, ostres, tu, i allà mateix, de la plaça mateix, a les 12 d'aquell dia, doncs, escolta'm, tu, hauríem de fer una colla. I, de fet, va venir a dinar, nosaltres anàvem a casa d'uns amics de Tarragona, i ens el vam emportar i allà vam parlar. Llavors ja va resultar que jo estava molt embolicat en aquell moment amb el tema de jo treballava al comitè d'organització dels Jocs Olímpics. I vam quedar que tan bon punt acabessin els Jocs Olímpics fundaríem la Colla de Sants. La veritat és que engegar la colla va resultar més fàcil del que havíem previst. O sigui, la veritat és que, en fi, només amb clar, érem gent ja que teníem experiència i molta relació en el barri, i llavors només amb el boca-orella i dient que preteníem fer aquesta experiència, doncs la veritat és que molt ràpidament es va congregar molta gent. Jo crec, en fi, senzillament que hi havia una necessitat, hi havia un buit, diguem-ne, que algú havia d'omplir, no és que es fes un gran esforç promocional, oi? I a finals del 92 vam fer la primera reunió per fundar la colla. En aquesta reunió hi va assistir bastanta gent, no puc dir els noms de tots, però sí que puc dir que a part del Miquel i jo, que érem els organitzadors, doncs hi havia bastant coneguts de Sants, que fossin o no castellers i tenien afició. D'aquella reunió que hi havia 8 o 10 persones, de vegades he pensat, no els recordo a tots, però sí hi havia la Montserrat Casas, la germana de l'Àngel Casas, l'Andreu, de gent que vinguin per la colla avui, hi havia l'Andreu, la Rosa Vidiella, diria el Gualló i jo, diria. M'ho va dir el Josep Gualló i després també m'ho va dir el Miquel. Hem pensat fer una colla de castellers a Sants. Tu què en penses, no? Què et sembla? Jo vaig dir, doncs fantàstic. Però si m'haguessin dit que fèiem una altra cosa, també hagués dit fantàstic, perquè eren els meus amics de la meva confiança, amb els quals ens trobàvem ballant sardanes o amb alguna sortida o pel carrer, no? I, bueno, per tant, diguem-ne, l'arrencada va ser molt espectacular des del punt de vista de la gran resposta que hi va haver-hi amb un esforç de convocatòria més aviat modest, i en fi, allà ja va arrencar la història de la colla. I hi havia una parella, un matrimoni, que no van venir, però que li van explicar amb el seu fill. I el seu fill era l'Oriol Quint, que va ser el primer cap de colla de Sants. Llavors l'Oriol va venir amb la seva xicota, van venir a la reunió, perquè a través dels seus pares sabien que jo anava amb tota la intenció de tirar endavant aquesta colla. La colla, diguem, l'havíem pensada una sèrie de gent d'una certa edat i hi havia els seus fills. I entremig hi havia un buit. I jo vaig ser dels primers que vaig començar a omplir aquest buit. I per això em va caure el marrón de ser el cap de colla,
perquè com que els grans ningú volia ser-ho i els petits eren massa petits, van basquetar al mig, qui hi ha? L'Oriol, pam! I em van mig proposar i jo vaig dir, bueno, doncs també ho veia, que evidentment doncs, que em tocava i vaig acceptar. La temporada castellera s'ha contagiat al barri barceloní de Sants, que ja té una colla que vol seguir la tradició. Des de fa uns dies, un grup de nois i noies ja han començat a entrenar-se. Es preveu que la primera presentació en públic serà la primavera vinent. La bona temporada castellera d'aquest any ha fet que al barri de Sants de Barcelona s'hagi creat fa uns dies una colla que vol seguir la tradició. Aquest no és el primer intent de crear una colla de barri. Fa uns anys a Gràcia ja en va aparèixer una, tot i que no va subsistir gaire temps. La nova colla de Sants ha començat amb molta empenta i ganes de seguir endavant. Ens ho passàvem bé, ens ho passàvem molt bé perquè fer castells era com una excusa de moment també, no sabies ben bé ni què estaves fent, ni què res, l'únic que sabies que t'anaves a casa trinxat per tot arreu, però bé, ens ho passàvem bé. La meva filla petita va anar al Saló de la Infància, va fer un taller amb els castellers de Barcelona i va venir amb una targeta dient que ella volia anar a fer castells allà. I jo vaig dir, home, com has d'anar aquí? Vull dir, si aquí baix al Casinet assaja una colla que és d'aquí al barri, doncs anirem i coneixem a gent, coneixem a tothom que hi és. Que normalment les colles d'aprenentatge era totalment amateur al principi. Ningú ajudava a ningú i per tant tu anaves a mirar i intentaves imitar. I tenia una persona que en sabia que et donés 3 o 4 consignes bàsiques, permetia accelerar el procés d'una manera bestial. No? Fins al punt que aquell primer any ja vam fer un 4 de 7 nosaltres. És a dir, que això no era gens habitual en aquell moment. Sí, van venir gent de Barcelona, bàsicament s'hi van involucrar molt a ajudar-nos des del principi. Recordo el dibuix de Cornellà, també, però bueno, bàsicament la filla del Gualló i el Montoliu, que ens ajudaven al principi, sí, sí. Poc us penseu que érem tants, o sigui que ara en aquell moment ens va semblar que dir, hosti, som genteta, però clar, no es pot comparar amb la gent que arrosseguem avui als assajos i a les actuacions. I a més venia molta gent a provar al principi. Jo recordo, per exemple, algun dels primers assajos, els músics de la companyia elèctrica d'Arma, 2 o 3, descalçant-se i provant de pujar. Clar, aquests, lògicament, van venir un dia a mirar-s'ho i van marxar, no? Doncs passava molta gent passavolant, gent del barri, però tothom començava i tothom venia a veure què era això dels castells, amb cap intenció tampoc de fer-se casteller o no tenir-ho massa clar. La gent que entra té més clar que som una colla de castells i que anem a fer castells. Llavors era una mica a veure aquests com... Quan a mi em van dir cap de colla, i vaig dir, bueno, vale, m'ho vaig prendre molt en sèrio, vaig dir, vale, doncs si em toca ser cap de colla, però vaig a per totes. I vaig dir, doncs vaig aprendre. I vaig fer un intensiu. Ara la gent ja sap el que ve i d'allò. I aquí a Sants ben aviat va haver-hi conflictes, jo recordo baralles entre la persona que portava la colla en aquell moment, aquests que venien a ajudar. L'ambient era una mica tèrbol, jo me'n tenia relativament al marge. I xocàvem moltíssim en assajos, quan jo no feia les coses prou bé, o ells consideren que no estaven prou ben fetes, amb la manera en com ens dèiem les coses. I recordo després reunions amb el Gualló i amb el Miquel Botella i amb el Rafa Vázquez dient, escolteu, si aquests dos volen fer de cap de colla, que ho facin, però oficialment. Però el que no vull és... jo sóc el cap de colla, però que m'estan segant la gespa tota l'estona, no? No vull aquesta situació, vull dir les coses clares. I bueno, i al final la cosa es va solucionar en què ells no van voler deixar la colla de Barcelona, per tant no van poder ser caps de colla de Sants, jo vaig quedar com a cap de colla de Sants i els vaig dir, pues, o caixa o faixa, o esteu aquí o esteu allà. Llavors els altres, tots van acabar tornant a Barcelona i desapareixent de Sants. Aquest va ser el final de la relació. Vam dir, s'han de posar cartells al carrer per explicar que estem fent una colla de castells i que la gent s'apunti. I vaig dir, ja faré un dibuixet jo. I vaig dibuixar un pilar que es movia amb un tio mega grassa del de tot, un xanet gros. I em vam fer samarretes, em sembla. I va agradar molt la idea. Hòstia, que divertit, no sé què.
I vaig pensar, hosti, això funcionaria també com a logotip, vull dir, el mateix gag. I ho vaig sintetitzar moltíssim i vaig crear l'escut. I ho vaig presentar i va agradar, i va ser el logotip. La camisa, que llavors encara en dèiem brut, ara ja en diem gris, però si mires el diccionari, el Pompeu o qualsevol altre i busques brut, té dos significats. Com a adjectiu ja sabem què vol dir, i com a substantiu diu tonalitat de gris. Per tant, a nosaltres ens agradava dir brut, perquè brut era el color que portaven els treballadors, el que portaven la camisola, els treballadors tèxtils. I Sants era un poble que havia crescut i es havia fet important gràcies a la quantitat de fàbriques tèxtils que hi havia. Recordo parlant, no sé si era l'Alfred, i recordo el Roger Felipe, i dèiem, ostres, i per què no busquem un nom més trencador? Perquè ben bé hi ha els bordegassos de Vilanova, busquem un nom que sigui així més canyero. I algú, com que el color també s'estava parlant de si era gris o què, va dir, home, si anem de gris també podríem ser els borinots, perquè rotllo mosca gorda fastigosa, no? I vam pensar, hosti, doncs sí, els borinots de Sants també molaria. I vam proposar-ho mig amb conya sabent que no sortiria. I evidentment no va sortir, la gent va triar Castellers, però el tema dels borinots va quedar penjant. I de tant en tant algú diu, borinots a Sants! I fèiem la conya entre els 4 o 5 que ho sabíem, i cada cop es van ampliant més el segle, fins que al final va quedar com el sobrenom de la colla. Amunt, panys, espatlles, peus i mans, apinyem-nos ben fort per brotar del cor i les arrels de Sants fins als cels més alts. Amunt, companys, amunt, amunt i amunt. Ens empeny la il·lusió, carreguem sense por, som els ferms, som els grans castellers de Sants. Ens empeny la il·lusió, carreguem sense por, som els ferms, som els grans castellers de Sants. Som els ferms, som els grans castellers de Sants. Amunt, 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 amunt i amunt. Que si t'has de buscar uns pantalons blancs i una camisa blanca, dius, actuarem de veritat, tio, hòstia. I res, vam començar actuant aquí que era la inauguració del poliesportiu de l'Espanya i anaves fent cosetes així pel barri. I hòstia, doncs sí, ja la cosa es va encarada i llavors ja sí que veies que estaves fent castells, tots els castells que fèiem, però bueno. Recordo actuacions amb 30 persones fent castells de 5 nets i patint com a bèsties, Jo anava de dosos, jo realment, clar, en aquella època tots érem uns paquets i jo el que més, i em recordo de dosos patint, passant a la cotxe de l'enxaneta i els dosos estirant-nos, jo i l'Ariadna estirant-nos allà com a bèsties i caient. Va ser molt emocionant, no? Obrint les camises, posant-nos... Estaven dures, estaven mal tenyides, tenien la boca grisa en lloc de ser blanca, no? Us en recordeu? Va ser molt emocionant i, ostres, la plaça estava superplena i amb les colles que ens van venir a Barcelona i Cornellà i va ser molt emocionant. Aquell primer pilar a mi no se m'oblidarà. Aquella entrada a plaça, sempre més el pilar entrada a plaça de la colla que sigui, em posa la pell de gallina. Aquell moment és com comença la festa, no? I que sonessin les gralles i comencés a entrar el pilar. El Bagi no sé qui era, la Pinya no sé qui hi havia, jo me'l vaig trobar al davant, m'hi vaig anar posant, però recordo l'Albert Colom, l'Ariadna i un nen, Barrena, no la nena ho va fer després, un nen que és una família que ja fa anys que no venen, no? És encara el castell que més m'ha fet patir i que més impressió m'ha fet, i el tinc molt clar, veure això del Pilar 4 caminant, aquell que hi anava el Colom, l'Ariadna i el Barrena, i el Pau Barrena, i veure que jo estava convençut que no arribarien al mig de la plaça, convençudíssim, vaja, perquè, esclar, allò era un flam tot plegat, diguem. Com el dia de la presentació va ser molt, no sé com dir-ho, vull dir, molt
molt entranyable, no? Vull dir, veure aquella plaça, la plaça Màlaga, que era llavors, o no sé, potser ja es deia Bonet i Moixí, però no ho crec. Doncs plena, vull dir, la meva filla a sobre va fer el Pilar Caminat i llavors això, doncs, me'n recordo que les àvies, la meva sogra, que era castellana, vull dir, deia, és que parecia una diosa. Vull dir, em recorda, doncs, vull dir, va ser molt emocionant, va ser, vull dir, molt maco. A part, personalment, que vaig passar molts nervis, que havíem de fer el Pilar, entrar a la plaça i això, hòstia, recordo la plaça molt plena, molt plena, o sigui, no sé si l'he tornat a veure tan plena com aquell dia. Per tant, doncs, molt espectacular i també hi ha des del començament molta gent a la plaça. Per tant, la veritat és que no només des del punt de vista de la convocatòria de Castellers, sinó també de la connexió amb el barri, doncs hi va haver-hi una sintonia molt alta i des d'aquest punt de vista em penso que tot va anar molt més bé de l'esperat. Molta il·lusió, castell que fèiem, castell que semblava que haguéssim fet, hòstia, uns 3-6, i era una passada, sí, era molt xulo. Molt xulo, aquella il·lusió que tenia tothom, hòstia, era molt guapo, molt guapo.